Estudiants de quart d'ESO i primer de batxiller de l'IES La Senda, de quart de Poblet, han participat en l'activitat Descobrir la pesca i l'ecosistema marí al campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València. L'acció educativa ha sigut organitzada per professorat del Grau en Ciències Ambientals de la Politècnica, junt a estudiants del Màster en Avaluació i Seguiment Ambiental d'Ecosistemes Marins i Costaners de la UPB. Durant l'activitat, els estudiants han realitzat 4 tallers als laboratoris del campus: el viatge d'una espècie invasora fins al Mediterrani, on també s'ha tractat la flotabilitat i els canvis d'aigua als vaixells, plàncton i nècton, la importància del tamany, fouling, acoplament pelàgic bentònic, i el carranc blau. Posteriorment, els estudiants han realitzat una visita experimental en vaixell a les aigües marines pròximes al port i han conegut les característiques d'aquesta zona marina i com s'investiguen. També han conegut la platja de Gandia i els seus ecosistemes i, per últim, després de dinar, han visitat la llotja i han assistit a la subhasta de peix. Com que el públic d'avui són xavals de quart de l'ESO i primer de batxillerat, és un poquet com quan les portes obertes i se'ls dona l'oportunitat de provar els materials que n'hi ha aquí en els laboratoris, de tocar, de poder palpar de veritat el que es fa ací. Sí.